aquesta s'emmarca en un conjunt de protestes que hi ha a tota Galícia avui, justament 13 anys després de la primera gran manifestació contra la catàstrofe del Prestige. L'1 de desembre es celebren a 8 ciutats de Galícia, ciutats i pobles de Galícia, manifestacions que commemoren aquell 1 de desembre. I en aquest moment el motiu fonamental és que fa més o menys 15 dies es va conèixer la sentència del Prestige, del cas Prestige, 13 anys després de la catàstrofe, i més o menys va deixar tot com una mica entre amics. I no. Aquí hi ha una sèrie de persones que són culpables, hi ha una responsabilitat política que s'ha d'assumir, i nosaltres el que volem aconseguir ara és que la catàstrofe del Prestige, una de les majors tragèdies ecològiques que es va produir a tota Europa, no quedi a la impunitat. Suport des de fora és fonamentalment evitar que altres catàstrofes d'aquest tipus es produeixin a Galícia i a les altres costes del món. No? I bàsicament aquesta és la reivindicació, lluitar contra l'oblit i contra la impunitat d'una catàstrofe brutal i una catàstrofe ecològica que va deixar negres no només les costes de Galícia, sinó també de bona part del Cantàbric, fins i tot de França i Portugal. Nunca mai! Ara mateix la plataforma Nunca Mais, i em sembla que altra sèrie d'entitats a Galícia han presentat un recurs contra la sentència que vam conèixer fa 15 dies, i el que vol aconseguir aquest recurs, per una part, és que hi hagi una sèrie de responsabilitats polítiques que han de tenir una pena, han de tenir una culpabilitat que ha de ser efectiva en una sentència, i a més la intenció de que s'adoptin mesures que evitin que catàstrofes d'aquest tipus es produeixin en el futur. Nuestro país sigue a deriva, sin gobierno de seu, con competencias propias para enfrentar nuevas catástrofes marítimas. Galiza sigue a intemperie. Os tribunais de xustiza seguen a ditar a injustiza nas súas sentenzas. E, mentrestanto, o mar segue aí, fronte ás nosas costas, bruando inverno tras inverno o seu canto desesperado, a súa soidade, temendo, como non, que outro petroleiro como Prestige se adentre nel e invada as súas augas de negrura, de alcatrán, de morte. Fronte a nós, navega aínda un petroleiro cargado de mentiras, o petroleiro da burocracia e do poder, esa inmensa marea negra que intenta afogar o clamor da xente, sen saber en eles que nin o alcatrán todo do mundo calará a nosa voz, a nosa existencia de dignidade e xustiza, o noso berro de nunca máis.